El Centre Materno Infantil Municipal Lo Marraco, inaugurat avui al barri de la Mariola, atén 21 nens i nenes de 19 famílies, tot i que té capacitat per a 31 infants. El centre compta amb un equip de 6 persones, una directora, un educador, un psicòleg, dos educadores tècniques superiors en educació infantil i una treballadora familiar. Aquests professionals capaciten i reforcen els pares i mares en el seu rol educatiu per poder proporcionar als seus fills un entorn protector i segur que garanteixi el seu desenvolupament i afavoreixen els factors familiars personals de protecció i l'adquisició d'habilitats educatives. Els dos centres materno-infantils d'atenció als infants i a les seves famílies, juntament amb el servei que s'ofereix al barri de Balàfia, dona suport a 230 famílies que tenen algun tipus de risc en l'educació dels seus fills. Famílies, en la majoria de casos, provenents de la immigració, que pateixen dificultats familiars i econòmiques. Aquests nens i nenes, de 230 famílies de la ciutat, si no tenen aquesta atenció entre els 0 i els 2 anys, després poden tenir situacions de risc. Això és el que els serveis materno-infantils garanteixen als nens i nenes de Lleida, que les seves famílies tenen determinades situacions problemàtiques, però volem que el seu futur estigui garantit. La intervenció amb les famílies es realitza a dos nivells, individual i grupal. Cada família té un pla de treball individualitzat. L'abordatge individual es du a terme mitjançant tutories de suport i orientació personal. Paral·lelament, es realitza un treball grupal mitjançant dinàmiques que permeten el debat i la reflexió entorn a diferents àmbits temàtics relacionats amb les competències parentals i la preservació familiar. El Servei Materno-Infantil Municipal pretén cobrir un espai que permeti realitzar un treball d'integració, prevenció i tractament en l'àmbit de la primera infància, fomentar i enfortir les funcions i competències dels pares per tal de desenvolupar l'infant i prevenir situacions de risc. La ciutat disposa ja de dos centres materno-infantils, l'inaugurat avui a la Mariola i el que es troba al centre històric.